Montjuïc es vesteix de festa aquest cap de setmana amb una nova edició de Montjuïc de nit. Aquesta nit blanca fa un tribut als millors festivals de música de la ciutat i aplega artistes com Mishima, Albert Pla, John Talabot o Ginesa. A més, hi haurà portes obertes als museus i espais de la muntanya. Dies de dansa arriba a la seva 20a edició per omplir la ciutat de moviment. Companyies nacionals i internacionals prendran els carrers per explorar la interacció entre dansa, espai i persones. Neix una nova cita anual amb el disseny, el Fat Fest. Portes obertes a estudis o una exposició amb els millors dissenys de l'any són algunes de les activitats que tindran el seu punt final amb una gran desfilada de moda. La cita de referència a Espanya del videojoc, GameLab, s'instal·la a Barcelona. Mostres, activitats i la visita de creadors de videojocs la fan una cita indispensable pels aficionats. Aquestes són les nostres propostes. Ara vosaltres decidiu.